Hem agafat, vull una corona de l'Ignasi Blanc, el Soy Pequeñito de Emilio Urberuaga i María Olvido de la Raquel Díaz Reguera. I anem ara a signar els llibres amb els nens. Són il·lustradors i durant el dia de Sant Jordi firmen i dediquen les seves obres als seus seguidors d'una manera ben original. Es tracta de la trobada d'il·lustradors, una iniciativa organitzada per la llibreria especialitzada Casa Anita i que des de fa 7 anys reuneix autors d'aquest sector al barri de Gràcia. Què té així de més màgic quan, per exemple, una persona demana una signatura? A part de la signatura, tens algun altre dibuix que únic i exclusivament l'han fet per tu. És com més personal i, a més, és el mateix il·lustrador que il·lustra el llibre, diguem-ne que és com una altra il·lustració que entra dintre del llibre del mateix il·lustrador però que només la tens tu. Hi ha il·lustracions per tots els gustos i edats, i és que aquestes obres d'aparença infantil també enamoren i atrauen els adults. Aquests, la temàtica és molt interessant per tenir-los a la consulta. És sobre la por i sobre l'autoimatge. Moltes vegades un conte infantil ens pot ser el suport per treballar emocions que, com a adults, ens acosten. Hem reconegut un joc dels que hi ha aquí de memòria i ens ha fet molta gràcia de poder veure l'autora en veritat, perquè la veritat és que van passar moments molt bons jugant-hi amb la família durant el Nadal. Me fascina Sant Jordi y me fascina la iniciativa de Oblit de la librera. Me parece el mejor punto de Barcelona para firmar. Es importante para todos, es importante para conocer a la gente que nos compra los libros, es importante porque favorece el negocio de las librerías y fundamentalmente para lo primero que te he dicho, para que yo pueda ver a esta muchacha que no sé cómo se llama, encontrármela aquí, que en el estudio no la puedo ver. Any rere any la trobada va guanyant adeptes i es va consolidant com un espai de referència pels amants dels llibres il·lustrats.